L'Aljama, llocs i llegendes de Castelló. La Basílica de Lledó. Llegenda de iaios, nets i gegants. d'Arturo España Marzá. «Dis-me, iaio, on anem?», preguntava el net a l'avi, posant cara de cansat mentre retorçava els llavis. «En un moment ho veuràs, tingues paciència, Nelet», deia l'avi categòric, prenent fort la mà del net. Van continuar caminant i 12 minuts després arribaven a Lledó, a la fi del seu passeig. «Avui et contaré una llegenda», deia l'avi, tot seriós, «d'una troballa famosa al poble de Castelló. Sentiràs per tot arreu que un home, de nom Perot, va trobar la lledonera, llaurant el camp amb uns bous. Però ningú et dirà el que crec que va passar. Tot seguit t'ho explicaré. Asseu-te en eixe banc. Es conta que aquell home, quan estava treballant, llaurant la terra amb 2 bous, de moment es van parar. Van acatxar el morro al costat d'un lledoner, sense moure's d'aquell lloc, per molt que cridava a ell. Es va fartar d'esperar, i els animals allí quiets, i cagant-se en 1000 dimonis es va acostar cap a ells. I va moure un poc la terra, furgant amb les 2 mans, trobant una figureta, com el dit gros, no més gran. Se la van portar a casa embolicada en un drap per ensenyar-li a la dona i dir el que havia passat. Com no trobaven raó ni sabien què pensar, la deixaven un prestatge i es van posar a sopar. Al matí de l'altre dia, la dona pegava un crit. «Ai, Perot, que ens han robat! La figura no està ací!» «Com que no està, xiqueta?», va dir Perot atordit. «La porta està ben tancada, com la vaig deixar a nit. Segur que no ha entrat ningú? Veus que falta alguna cosa?» «Jo no trobo res en falta», deia la dona nerviosa. «Ara he d'anar al tros a llaurar el que em quedava», va dir Perot contrariat, i un poc després marxava. Amb el carro, els bous i el gos, com si res haguera passat, va tornar a la faena i es va posar a llaurar. No va passar ni un quart d'hora que tornara al menester i els bous de nou es paraven, arribant al lledoner. «Un altre cop no pot ser», va dir Perot alterat. «Quins dimonis seran ara?», cridava desorientat. Igual que el dia d'abans, s'agenollava i furgava, i el misteri va tornar. La figureta allí estava. «Quina cosa més estranya! Com va tornar a eixe lloc?», li va dir el net a l'avi, manifestant-se nerviós. «Això va passar més dies», va dir l'avi satisfet, mentre els ulls, com un fanal, li brillaven al xiquet. «El que va vindre després», deia l'avi amb decisió, «va acabar en esta ermita, per ser motiu de passió. Com tot el món ja coneix, la figureta en qüestió es convertia en la joia del poble de Castelló. Però en aquesta llegenda, contava l'avi Nelet, falta explicar una cosa. Almenys és el que jo crec. Estic segur que la imatge la va amagar un gegant. Un que així tots coneixem, li diuen Tombatossals. Ell dominava la plana al costat dels seus amics, Tragapinyols, Bufanúvols, Cagueme i Arrancapins. «A tots eixos es conec», va dir Nelet somrient. «Ho he llegit a l'escola, amb el meu mestre Vicent. Mira que bé», va dir l'avi, «que conegues els gegants, perquè et diré el que jo pense que en veritat va passar. Segur que Tombatossals va amagar allí la imatge, perquè algú se la trobara i traslladara el missatge. Més, tots els altres gegants, per fer-li una bufonada, anaven totes les dies a furtar-la de la casa. Tragapinyols amb un pet obria fàcil el pany i Cagueme la pispava per a completar l'engany. La tornaven a posar als peus d'aquell lledoner abans d'arribar Perot i començar el quefer. Mentrestant, Arrancapins col·locava algun matoll que amagava a Bufanúvols, parant d'un bufit als bous. Fins que el bo Tombatossals un dia vera l'engany i després de 4 riures va acabar amb el parany. Després, com tots ja sabem, eixa imatge a Castelló va acabar com a patrona, és la Verge de Lledó.
I aquesta és la llegenda que jo em vull creure, Nelet, i que em va contar mon pare, li deia l'avi al seu net. Ala, alça el cul del banquet, ja és hora de berenar. Tornem prompte cap a casa, que ta mare està esperant. I sense pressa ni pausa, abandonaven lledó. El més vell, amb un somriure, el més jove, amb emoció. I com totes les contalles d'avis cap als seus nets, es guardava en la memòria per a no oblidar-la mai més. Qui vulga creure esta història, l'explique com ho he fet jo. I si algú no se la creu, no passa res. Jo, tampoc.